Sí? Seguida i manxegues. En les posicions, 3 sons. La. Val? I tornem a baixar. Vale. Moviment de la mà del ritme. Accent, redoble, redoble. La cosa és un mordent. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tot conjunt. Accent. Redoble en la. Canviem, redoble, mi en la mordent i tornem a baixar.